history of existence, it will have an end. There is no escape, even though you have a plan. Molt bona nit, els saludem des del Palau Ducal de Gandia per oferir-los l'acte de demanar oficial de la Fallera Major de l'any 2019, Laura Puig Martí. Tan sols resten uns minuts per a que Laura accepte oficialment ser la màxima representant de les falles de Gandia. I mentre arriba la protagonista de la nit, anem a veure què és el que ens conten alguns dels convidats a l'acte. Comencem! Forget all the time I was blind. The time I was blind. And we all have our goal. We are on this planet, just living and learning our mission, our soul. Compassion and love. Complements podràs trobar tot allò que necessites per a vestir el teu dia a dia i, com no, les cites més importants. Una àmplia varietat en sandàlies, mules, suecos, ballerines... De primeres marques t'esperen Anna Complements. A més, bolsos, clats, pasmines i tot tipus de bisuteria. Aprofita ara i compra grans marques a preus increïbles. Anna Complements, al carrer Sant Francesc de Borja de Gandia, número 35. Sara Sant Víctor, Fallera Major de l'any 2018. Molt bona nit. Molt bona nit. Bueno, Sara, com va anomenar Telmo al discurs en la demanda de Júlia, va dir que tant tu com Núria anàveu a ser falleres majors per a sempre, veritat? Però sí que és cert que avui li pots passar el testic a Laura. Com creus que va ser el dia d'avui per a ella, recordant tu com va ser l'any passat? Crec que avui per a ella va ser un dia inolvidable i, o sea, que mai va poder oblidar. La veritat és que l'he vist antes i està prou tranquil·la. Jo no estava tan tranquil·la. I al igual que li vaig demanar a Núria, quins consells li donaries a Laura per a que aprofite al màxim tot aquest any que li ve per davant? Jo el consell que li dono és que visca tot al màxim, que disfrute de cada moment, de cada experiència, perquè va ser un any únic que mai més repetirà. Tu esperaves ara que fora com ha sigut? T'ha sorprès alguna cosa? Dius, repetiria una i mil voltes? O què ens pots dir de la teva experiència? La meva experiència ha sigut molt bona. Jo he disfrutat molt. He viscut actes que igual antes havia viscut des de fora i no pensava que foren tan importants i al final han sigut dels més emotius i he disfrutat un montó. Molt bé, Núria. Sara, perdona, moltes gràcies i bona nit. Bona nit, gràcies. Estem ara amb els familiars de Laura Puig, ells són son pare i sa mare, Benjamín i Lolín, i la seva germana, Maria Dolors. Molt bona nit. Molt bona nit. Bueno, dieu-nos, ha sigut un somni fer realitat per a Laura, algo que esperava i que per fi ha arribat? Sí, ha sigut un somni fer realitat, de fet, per a qualsevol fallera seria un somni fer realitat i no se ho esperava gens. Va ser una sorpresa que pensaven que al final s'entenaria, però bueno, ha sigut sorpresa i res. I com la vegeu per al dia d'avui? Com està preparada, està tranquil·la? Molt, molt il·lusionada. Té una il·lusió i un assombrós. Però sí que està un poc nerviosa. A més, el discurs, ja, no? El Parlament ixe ja és un gran
repte. Bueno, pues supose que desitjosos, no?, de compartir amb ella este any ple d'actes, ple d'il·lusions, sinó que vos deixem ja, que la rebeu. Moltes gràcies i que disfruteu de la nit. Ah. De segur que sense l'acord d'honor l'any de Laura no seria el mateix. Així que anem a aprofitar que estem així a tots per a que es conegueu. Jo soc Jessica, de la Falla Parc Alqueria Nova. Jo soc Juanjo, de la Falla Parc Alqueria Nova. Jo soc Maria, de la Falla Alqueria de Museu Faller. Dani, de la Falla Alqueria de Museu Faller. Som Amanda Llamado, de la Comissió Plaça Elíptica. Jo soc Sílvia, de la Falla del Jardinet. Soy Javi, de la Falla Jardinet. Soc Carla, de la Falla Vilanova. I jo soc Joel, de la Falla Plaça Elíptica. Jo soc Carla, de la Falla Grau. I jo, Micael, l'acompanyant de Carla, de la Falla Grau. Jo soc Seila, de la Falla Cris Rei, i el meu acompanyant és Ives, de la Falla del Raval, però avui no ha pogut vindre. Jo soc Aina, de la Falla de Benipescar, i el meu acompanyant no ha pogut vindre. Ens venim així per a que Carla ens conte un poquet com estan vivint fins al dia d'avui, des del dia que sabeu que formeu part de l'acord d'honor, que conegueu a Laura, fins al dia d'avui, un dels actes més importants. Pues estem molt nerviosos i molt emocionats. Aquest matí hem anat a fer una desperta a casa de Laura per despertar-la i poder compartir el matí amb ella. Hem anat a almorzar tots junts i res, i després ja preparar-nos. I com l'heu vista? Molt nerviosa. La veritat és que a l'estar en nosaltres en l'esmorzar com que s'ha tranquil·litzat més, però després sí que ja per els grups de WhatsApp i tal ja estava transmitint-vos els nervis que tenia i l'emoció. Sí, perquè hem pogut veure, no?, que esteu molt compenetrats tot el grup, no?, que li heu fet ahir un compte enrere cada dia restant els dies que quedaven per a l'acte d'avui, o sigui que suposo que espereu que siga un any magnífic. És un any molt especial i nosaltres som la seva cor d'honor i ho hem de fer així perquè sols passa una vegada en la vida. Que sí. Pues moltes gràcies a tot. Bona nit. Igualment, bona nit. Human, 'cause
La setmana passada Júlia va fer un magnífic discurs durant la seva de Manà i avui amb ja els nervis fora, Júlia, és el torn de Laura. Veritat, com l'has vista ella? Bueno, sé que està nerviosa, però crec que ho va fer superbé i que el nervi n'ha que deixar darrere i ho va fer molt bé. Segur que sí. I conta'ns, com va ser la resta de nit en la teua de Manà? Ho vas passar molt bé? Sí, ho vaig passar genial, és una nit que mai oblidaré. De segur que sí, Júlia. I aprofite per a preguntar-te, ja que coneixes a Laura des de ja fa anys, perquè, com sabem, sou de la mateixa comissió, conta'ns un poc, com és ella? Quin és el seu caràcter? Bueno, pues ella és nerviosa quan té que parlar davant de tanta gent, però sé que ho va fer bé i que ella, dins, sí que se sap el discurs i que molt bé, que va fer molt bé. Molt bé, Júlia, doncs moltes gràcies. Bona nit. Bona nit. Estem amb José Manuel Prieto, regidor delegat de Falles a l'Ajuntament de Gandia. Molt bona nit, José Manuel. Què tal? Bona nit. Bueno, com sempre, part de la Corporació Municipal, recolzant el món de les Falles i avui en especial a Laura i a la seva família, on comença un any importantíssim per a ella. Sí, el dia de la demanà sempre és un dia important, és la posada de gala de la família, de la Fallera Major, i és un dia en què necessiten sentir que estan a prop la Cort d'Honor, els presidents, les reines i també l'Ajuntament de Gandia en el nostre paper de suport a les Falleres Majors i a començar a compartir l'any, perquè d'això es tracta a partir d'ara. I José Manuel, quin és el paper que juga la Falla com el col·lectiu més majoritari d'ací de la ciutat de Gandia? Quin és el paper que juga de cara al consistori? Bueno, les Falles són un dels col·lectius, pràcticament el col·lectiu més important de la ciutat, i el meu paper és la representació de la institució en el col·lectiu i també alhora el que és ajudar-los al comboi festiu que suposa l'organització de les Falles. El paper és molt important. Des de la construcció de les barriades van néixer amb les Falles, amb el sentit que tenen les Falles, i això s'ha mantès en el temps. Són els que mantenen el bategar de molts districtes, el sentir de molts barris, i a banda del paper de la festa, del que correspon a l'organització de la festa, està també la funció social que encara fan avui les Falles, perquè són una representació de tot el que hi ha al carrer. Hi ha col·lectius professionals dins de les Falles, opinions distintes, i ideologies o creences distintes, i totes conviuen fantàsticament i ajuden a conviure en Gandia. I un col·lectiu, a més, molt solidari, des de sempre. La funció social, sí, molt important, la de les Falles, en tots els col·lectius, i fins i tot dins de les seues pròpies activitats, hi ha una funció de, bueno, volcar-se o de ser solidari amb la resta de col·lectius, des del sopar de Germanor, les funcions que fan al llarg de tot l'any amb els actes de les Falles, és una part importantíssima també. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies per atendre'ns i que tingueu bona nit. Molt bé, bona nit i gràcies a vosaltres. Laura Puig, protagonista indiscutible de la nit, a tan sols uns minuts per a que acceptes oficialment el càrrec de Fallera Major de Gandia, dis-nos què és el que sents ara mateixa. Estic nerviosa, molt emocionada, i amb ganes de que em facin la pregunta. Bueno, ja vas a contestar un sí rotund, imagina. Sí, un sí rotund. Tens ganes de que inicie tot ja, veritat? Sí, que comence tot ja i a viure cada moment. Vale, pues et deixem que puges aquestes escales que t'acompanyen al Saló de Corones i després parlarem amb tu, a veure com t'has sentit. Moltes gràcies. Gràcies a tu. De la Federació de Falles, reines, presidents de les Falles de Gandia, familiars, amics, tots els que ens acompanyeu aquesta nit. Benvinguts a l'acte oficial de la demanà de la Fallera Major de Gandia per a l'any 2019. Laura, alcaldessa, reina madre, bona nit a tots. Ja no vos nomene, que el secretari ho ha fet molt bé, ja vos anem anat. Jo voldria, en un dia com avui, he pensat molt bé les paraules que volia dir avui, i Òscar, com pràcticament nosaltres som bessons, pues pràcticament m'ho he posat en bandeja. Jo, en el vostre permís, si me permeteu, voldria dirigir-me antes a una part del meu auditori, del nostre auditori, que són els presidents i les reines de les Falles de Gandia, que des de fa uns anys ens acompanyen en un acte com, pues, tan important com la demanà, no podia ser d'una altra manera. Mireu, estem assistint a una temporada en la que la convivència fallera precisament no està en la millor dels seus moments. És a dir, són moments difícils, moments estranys que realment no havien tingut mai i que hem de superar d'una manera ràpida i precisa hem de superar. Jo dic clarament que pose la mà per als 23 presidents i presidentes que esteu ací,
que és, també és el vostre sentir, el unir-nos, com bé ha dit el secretari, d'una vegada per totes i superar situacions que l'únic que fan és lesionar la nostra convivència. Pels 23, ni uno ni dos d'excepció, per tots vosaltres. És veritat que n'hi ha gent que no està convençuda d'això, n'hi ha gent que està convençuda de que quan més s'engresca i quan més mal se faci la convivència, millor. Jo vos dic una cosa a tots, som poquius i poc representatius. És que sou representatius, sou vosaltres, els 23 que esteu ací. Presidents i presidentes, que jo posi la mà per vosaltres, ja ho he dit, perquè aquesta convivència l'hem de recuperar. I l'hem de recuperar des del consens, però sabent que cada un té una opció diferent, cada un té una mentalitat diferent per a fer seccions, per a no fer-les, per a desfer-les, per si posem 23 banderins o ne posem 6. Cada un de nosaltres té la seva filosofia. Però el que estic segur és que tots, i ja me dirigeix a tots vosaltres, tot l'auditori estem completament segurs, és que tenim una figura icònica de referència per a Gandia, que és la Fallera Major. La Fallera Major i la Fallera Major Infantil no admeteixen discussions, no admeteixen versions de ningú. Estem tota Gandia als peus d'una figura que és icònica, immutable, perfecta, idolatrada per tots nosaltres. Aquesta figura és la Fallera Major. Així que jo vos demane a tots que fem un esforç d'orbitar, ja que en algunes coses no ens posem d'acord, que fem un esforç d'orbitar al voltant de la figura de la Fallera Major i que aquesta figura que té una gravetat i que ens, diguem, ens atrau a tots d'una manera especial siga i que aconseguisca el que nosaltres en la nostra assemblea no hem pogut aconseguir, que és estar tots junts i remar en la mateixa direcció. Per això, Laura, i ara em dirigeixo especialment a tu, ja ho he dit al secretari també, enguany tens una missió molt especial, perquè tens la missió de l'alegria, la missió de la felicitat, la missió de representar les falles, la missió de representar a Gandia. Però enguany jo te vaig a demanar, per primera volta des que soc president d'una fallera major, que facis l'esforç i que poses el saber estar, la teva trajectòria fallera, la teva humilitat, la teva sonrisa, tot, ho poses al servici de les falles. Perquè, i jo vaig a reconèixer la meva incapacitat de generar un consens al voltant i comú, jo estic segur que si tu m'ajudes, ho podrem aconseguir els dos. I te demano l'ajuda a tu per a que tots remen en la mateixa direcció. Per no fer-ho tan dramàtic, jo voldria que tu fores la que retornara la pau a la galàxia, la que retornara l'equilibri a la força fallera. És dir, estic demanant que sigues la princesa Leia de la nostra Guerra de les Galàxies. Però bueno, així no me pregunteu després qui és el lado oscuro i qui és el lado no oscuro, perquè no va d'això. L'únic que te demano és que tu sigues i que encapçales una recuperació de felicitat en les falles de Gandia. Si tu eres la princesa Leia, jo seré Yoda. Baixet, gros, calvo i lleig. Però és un Jedi poderós també, Així que, per favor, quan acceptes l'oferiment que va fer-te la nostra alcaldessa Diana, presidenta d'Honor, per favor, accepta també la meva petició humil de portar de la mà totes les falles de Gandia. Alcaldessa, quan vulguis. Regidor delegat amb les falles de l'Ajuntament de Gandia, alcaldessa de Benirredrà, regidors i regidores dels ajuntaments de Gandia i de Benirredrà que ens acompanyeu, president de la Federació de Falles, membres de la Junta Directiva Falleres Majors de l'any 2018, Falleres Majors del 2019, família Puig Martí. Bona nit a totes i a tots. Òscar sempre ho recorda. Esta és la casa gran de la ciutat, el Palau d'Esborxa. Es Beberes, este és un palau de reis i de ducs, i li posem sempre el cognom de Borxa perquè Esborxa han sigut la família valenciana més universal que ha estat a la nostra ciutat. Però lo cert és que este palau no el van fer ells, ells van comprar el ducat d'Esborxa. Si anem als inicis, el rei Jaume II el Just, fill del rei Jaume I el Conqueridor, crea el senyoriu de Gandia i el seu fill, Alfons el Vell, el converteix en un ducat i ell es converteix en el primer duc de Gandia. I seguint Alfons el Vell, el duc, converteix este palau en una seu amb
l'acord d'artistes més il·lustre que ha tingut mai la terra valenciana. Així van coincidir els tres grans autors de les lletres valencianes, Roís de Corella, Joan Martorell i Ausiàs March. Així que no hauríem d'especular molt per a pensar que Ausiàs March degué escriure en algun raconet d'este palau, a lo millor en esta sala o en alguna contigua, la seva obra més gran, la millor considerada, que és la que porta el títol Veles Events. Veles Events és un poema que parla d'un llarg viatge des d'Itàlia a València, enmig de la mar, per buscar el seu amor. I li demana als vents que li siguin favorables per a arribar a bon port. Diuen els experts en l'obra d'Ausiàs March que, a banda de parlar d'aquest amor per la seva estimada, el que amagava l'obra d'Ausiàs March era l'amor per la mar Mediterrània, per la terra dels valencians i per els nostres vents, com aquests fenòmens naturals que ens acompanyen sempre i que ens ajuden a arribar als nostres objectius. Laura, a mi me recorda molt aquest gran poema del gran autor Ausiàs March, el que t'ha passat a tu. Tu eres una dona de mar, vas néixer fa 29 anys a la voreta de la mar, al Grau, allí t'has criat, diuen que vesties de fallera abans de començar a parlar. Allí has anat creixent en companyia de la teua germana Dolors, a la que a més li tinc molt d'afecte, vam coincidir també gràcies a les falles fa uns anys. Allí t'has criat, has crescut amb els teus pares, Lolín i Benjamín, els del Molí, i també amb els teus tios, amb els que compartiu l'amor per les falles, però que sobretot tenen devoció absoluta per les seues nebodes. Eres de mar, però també me recorda el poema a tu perquè vas emprendre un viatge. I estic segura que per a aquest meravellós viatge que va portar-te al teu somni faller, vas a demanar-li als vents que siguin favorables i que te porten per a bon port. Així que jo crec que avui, si me contestes a la pregunta, podem fer la invocació d'Ausiàs March, veles, events, els nos, desigs complits. I si me contestes que accepte ser la fallera major de Gandia per a l'any 2019, els vents t'ajudaran a complir els teus desitjos. Laura Puig Martí, vol ser la fallera major de Gandia per a l'any 2019? Sí, accepte ser la fallera major de Gandia de l'any 2019. No, que piques la... I ara, després d'acceptar el càrrec i la responsabilitat que du aquest càrrec, la fallera major de 2019, Laura Puig Martí, ens dirigirà a tots unes paraules. Senyora alcaldessa, representants municipals, falleres majors, Júlia, Núria i Sara, senyor president i membres de la Federació de Falles, alcaldessa Benirredrà, regidors i regidores, presidents, presidentes i reines de les nostres falles, cor d'honor i amics. Bona nit i moltíssimes gràcies per acompanyar-nos a la meva família i a mi aquesta nit. Quan una persona arriba a certa edat, ha de fer balanç de les coses que ha pogut realitzar i les que no. Jo, quasi en la trentena, he complert la majoria d'elles. Hi havia una, ja podeu imaginar quina, que quedava totalment descartada. Pensava que l'oportunitat havia passat de llarg. I mireu per on. En l'últim sospir, en l'últim instant, la ciutat, les falles, m'han concedit el gran honor que podia imaginar. Ja he tingut algun moment per assumir qui sóc i a qui represente, i vos he de confessar que tremole cada vegada que he de parlar en públic o he de saludar. Jo sóc com sóc,
tímida i modesta i de vegades insegura. Unes qualitats que sé que no van lligades a la definició d'una fallera major de Gandia. Però si sapiereu quanta il·lusió tinc posada en guany, si sapiereu en quanta força i determinació em prepare cada dia per a donar el millor de mi mateixa, estic segura que perdonaríeu la meva timidesa. Però una cosa vos he de dir, la perseverança serà la paraula que més en sentireu dir. No cessaré l'empeny de representar-vos com vos mereixeu. Tinc l'impagable exemple de Núria i Sara, el meu referent a seguir. Els Puig Martí som una família treballadora, una família del nostre poble, del Grau. Una gent senzilla que ha treballat i matinat durant tota la seva vida sense descans per aconseguir tot el que tenim. L'ensenyament dels meus pares, Benjamín i Lolín, l'aplicaré en el meu paper institucional, treballar i matinar per les falles de Gandia. Desitge compartir cada moment entranyable amb tots vosaltres, reines, presidents i presidentes, que simboliseu millor que ningú el gran col·lectiu faller. Tots junts formarem una mena de rus que es donarà força per a superar totes les adversitats i també per a divertir-nos com una gran família, que això és, segons m'han dit, i estic d'acord, la finalitat de les falles, l'anhel de la felicitat. A tots, a l'acord d'honor i amics, a tots, tornar-vos a agrair la vostra presència i que disfruteu d'una gran nit màgica d'estiu. Moltíssimes gràcies de part de la meva família i molt bona nit. A Complements podràs trobar tot allò que necessites per a vestir el teu dia a dia i, com no, les cites més importants. Una àmplia varietat en sandàlies, mules, suecos, ballerines... De primeres marques t'esperen a Ana Complements. A més, bolsos, clats, pasmines i tot tipus de bisuteria. Aprofita ara i compra grans marques a preus increïbles. Ana Complements, al carrer Sant Francesc de Borja de Gandia, número 35. Don't think you're leaving me behind. I'll find a way, I'll take my thousands of mistakes that broke me down into the dust I am today. I'll light them up in flames, for I wade deep into the water. Let these ocean waves take me away. Telmo Gadea, president de la Federació de Falles de Gandia, molt bona nit. Bona nit, com esteu? Molt bé, bueno, Telmo, primer que res, fer referència al discurs que has fet durant l'acte de demanar. Demanaves eixa unió de totes les 23 comissions que formen les falles de Gandia, no? I que sense eixa unió és impossible, no?, arribar a bon port. Efectivament, he fet una xicoteta reflexió sobre que realment estem vivint uns temps difícils i complexos per a la convivència fallera Gandia. Possiblement no havien tingut uns moments tan durs mai, no? També tinc que dir que tots, i el primer jo, ja ho he dit en el discurs, m'he posat a mi el primer per a que no hi hagués cap dubte, ens hem de, bueno, admetre la nostra derrota de no ser capaç de superar aquest moment d'incertesa en la que vivim, no? I la reflexió era que realment tenim una figura que és icònica, que és perfecta per a nosaltres, per a totes les falles, i que no admet ninguna discussió ni ninguna interpretació, que és la figura de la fallera major. Siga qui siga, la fallera major per a les fallers i falleres de Gandia és una figura especial, és una figura indubtable, immutable.
icònica. I per això he apel·lat a la figura de la Fallera Major encarnada avui en Laura, perquè ha dit que sí, a l'alcaldessa, per a que ella faça de centre i que tots orbitem conjuntament les 23 falles, els 23 presidents i reines. Ja deu dir, posa la mà per els 23 presidents i presidentes de Gandia. Posa la mà per ell perquè estic convençut que tots ells tenen l'afany de superar una situació difícil. No? I les poques persones que estan decidides a que la convivència siga pues, difícil i que sigui farragosa són molt poques, són insignificants i crec que no passaran a la història precisament per intentar debilitar les falles de Gandia. Així que espere que Laura, que ha dit que sí, lidere com a fallera major, que és una gran fallera major que serà, lidere un moviment de regeneració cap a la Unió i que totes les falles orbiten al voltant de la figura de la fallera major. Esperem que sí, Telmo. I aprofitem també per veure que ja s'han acabat les demanades oficials i ara queda un calendari, no?, molt ampli de cara des d'ací fins a Sant Josep. Dis-nos quins són els propers actes. Bé, la veritat és que, com sabeu, la tradició era que quan acabàvem en juliol o en juny les festes de Sant Joan, les falles descansaven fins a setembre, però ja sabeu que els temps avancen molt ràpid. I ara, sincerament, són moltes les falles que faran festes estivals, unes festes de barri que jo crec que són molt interessants, per tant, qual la gent no perd la connexió del dia a dia de la falla. I després, quan tornem precisament per a celebrar el mig any faller, celebrarem el sopar de germanor, és el primer gran i acte multitudinari en la que més de 1.500 i 1.600 persones es reunim tots al voltant d'una festa per a celebrar que estem en falles i que retornem al calendari, diguem, a la rutina laboral fallera. I després ja tindrem el concurs de paelles el 9 d'octubre i quan ens despistem estarem en el cap de setmana de les presentacions de les falleres majors. Molt bé, Telmo, pues moltes gràcies una vegada més per atendre'ns i que acabeu de passar una molt bona nit. A vosaltres, ja saps sempre el que et dic, no puc acabar sense dir-ho. Gràcies per portar la demanada de la fallera major a les cases de tota Gandia, perquè és un acte familiar i és un acte íntim i gràcies a vosaltres pot ser la fallera és part de tots. Vale, moltes gràcies, Telmo. Nosaltres. Estem ja amb Laura, ja ha acceptat el càrrec, ha fet un discurs magnífic. Laura, jo crec que així del cor, no? El que sí. Volies transmetre a tota la gent, familiars, amics, autoritats que estaven així al teu costat. Sí, he volgut transmetre el que he dit, ja més tranquil·la i a disfrutar de la nit. Laura, dis-nos ara com esperes tota aquesta carrera de fons que és aquest any com a fallera major. Què és el que esperes, què és el que desitges d'aquest any? Representar a Gandia com toca, ja que m'han donat el privilegi de ser la fallera major, viure cada moment, cada segon, perquè és un any que no el tornaré a tindre i disfrutar al màxim i deixar a Gandia ben alta. De segur que sí. Ja per a finalitzar, Laura, aprofitem que pots dirigir-te a tots els gandians, a tots els fallers, què els diries? Que gandians, fallers i no fallers, que vinguin no només els 4 dies de falles, sinó tots els actes que fem, que disfruten de lo que son les falles y a gaudir. Muy bien, Laura. Enhorabuena. Que pases buena nit. Gracias. Com ja sabeu, la barraca fallera porta vestint falleres i fallers des de 1970. La seva llarga trajectòria ha fet que any darrere any siguin més els que decideixen acostar-se al seu local del carrer Sant Francesc de Borja 65 de Gandia i deixar en les seues mans la indumentària regional que lluiran durant les falles i festes populars, sabent que en tot moment el seu equip s'encarregarà de cuidar tot tipus de detalls i personalitzar la seva indumentària dins del rigor històric que correspon. Aquesta forma d'actuar ha portat al fet que la barraca fallera reba en 2018 el guardó del certificat SICTED de qualitat turística en destinació. En els seus 250 metres quadrats d'exposició podràs trobar una àmplia gamma de teles de raió, seda i fins i tot un apartat de teixits exclusius des de la seva col·lecció privada. A més, podràs trobar de cap a peus tots els complements necessaris per al teu vestit de fallera i faller. Avui, la barraca fallera ens porta totes les novetats en colorits i teixits, destacant entre les sedes els colors intensos i foscos, on continuen colors com el verd primavera, el borgonya o el petroli, però on també destaquen fortament novetats com el coure, el paladí, el roig gerani, el lagón i el madreselva.
Respecte a raions, la diversitat de tons aquesta temporada és més compensada entre tons foscos i clars, seguint colors com el brillant, el celta, el vilafranca, el lorca, el petxe o el robí, i destacant novetats com l'acer, l'oasis, el lambro, el bahia i el taurit. En relació als dissenys de les confeccions, a la barraca fallera destaquem en les dones i xiquetes les confeccions del segle XVIII, on predominen els cossos ajustats amb vares i on, a més de fer-se tipons del segle XVIII, igual que la tela de la falda, també són moltes les que decideixen realitzar-lo en teixits llisos o amb algun tipus de gravat al to del fons de la falda o d'alguna flor d'aquesta. Per això, la barraca fallera ens presenta una gran varietat de colorit amb diferents possibilitats de gravats. Cal destacar que a poc a poc són més les dones que també van decantant-se per recuperar els tradicionals tipons de màniga llarga negres com a fons d'armari, que a més de ser elegants, estilitzen i permet donar-li molta més funcionalitat al poder combinar amb qualsevol tipus de falda. A més, si portes mantellina blanca, sempre tindràs més real sobre el fons fosc. Per a aquest tipus de tipons destaquen els rasos, els brocats i els velluts llaurats amb motius florals. En el cas dels homes i xiquets, el vestit de torrentí segueix sent, per norma general, el més utilitzat, ja que és ric en varietat de teixits, colors i acabats, i on cada vegada més són els que trien per als seus xupetins dibuixos xicotets i confecció de xupetins creuats, apostant també per les jaquetes i complements, com el tradicional mocador de capsiga de seda o cotó i el barret, destacant models com la rodina valenciana, el mig formatge o la montera, ja que tant el barret com el mocador eren una peça fonamental de la indumentària masculina de l'època. I fins així l'acte oficial de demanar de la Fallera Major de Gandia en 2019, Laura Puig Martí. Des del Saló de Corones del Palau Ducal de Gandia ens acomiadem. Moltes gràcies per seguir-nos i molt bona nit.